Hola, soc Sílvia Tarragó. La Biblioteca El Turo m'ha ofert la possibilitat de gravar un vídeo a motiu del dia de Sant Jordi per parlar-vos de la meva darrera novel·la. Doncs bé, es titula La doctora i està ambientada en un sanatori antituberculós situat als afores de Madrid als anys 50. A aquest sanatori arriba una jove metgessa per treballar i en allà es trobarà, a part d'un misteri, amb moltes dificultats per poder exercir la medicina. Aquest llibre és un homenatge a les doctores que en una època en què no era habitual que les dones exercissin la medicina van haver de lluitar perquè se les tingués en la mateixa consideració que els seus companys masculins. Però també és un homenatge a les pioneres, a les que al segle XIX van superar un munt de traves legals per poder accedir a les facultats de medicina perquè les dones no tenien permès estudiar a la universitat. Doncs res, si us interessa aquest tema, voleu saber una miqueta més de com va ser això, aquest llegat, des de les pioneres fins a les que van venir després, com es vivia en un sanatori de l'època franquista, doncs us animo a que llegiu La doctora i també, sobretot, us animo a que fem d'aquest dia, encara que estiguem confinats, que fem del dia de Sant Jordi el dia del llibre, que regalem llibres i espero que molt aviat ho puguem celebrar al carrer com ho hem fet sempre. Feliç Sant Jordi a tothom!